El equipo de elevación les informa que esta noche en nuestro espectáculo tendremos nuestro tributo especial a Michael Jackson. Todo el mundo preparado, everybody ready. Tonight, el rey del pop en el Camping Laguna. ¿Dejas al cistallet? ¿Y esta? Pues esperem. Ya estem quasi tots. Falta el papa. Thank you.
Hobbit i Hobbitat. Què és això? Ah, que sí. Demana. Vale, gràcies. Gràcies a vosaltres. Hobbitat. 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 Hobbitat, què és això? És el que demana. Ah, el que demana. Sí. Sí. In my dreams far away, in my dreams.